desig de et recordaré, que diu: vull que el meu nou llibre Et faré dansar l'ànima sigui un èxit i agradi molt. Home, ja pel títol promet, eh? Et faré dansar l'ànima, no? Que és un professor de ball de la interioritat. Sí. No? Sí. Et fa ballar l'ànima. El Paulo Coelho. Kierkegaard. No. El Paulo Coelho del ball. Això mateix. Molta sort amb aquesta publicació a les portes de Sant Jordi, no? Doncs molt bona època per treure el llibre, trobo. Gran moment, sí. No hi ha competència. Però també és quan més es compra, Quim. Sí, també és veritat. Sí, ostres, tu quan els has tret? Per Nadal, els teus llibres? A mi quan em deien. Jo tot era d'encàrrec. Sí, jo sóc un gigoló literari. Tu, escriu això. Vinga, va, ho escrivia i ho publicàvem. I però això quan era famós, ara que ja no ho sóc, ja no m'ho proposen. Sí que és famós, Quim. No, mai, no, ja està, és la decadència, això. I lo bé que t'ha anat. Molt bé, molt bé. Vinga. Quan feies el Catalunya Directe... Te'n recordes? Quin programa, tio. Quan escrivia articles al diari Ara, per exemple. També, eh? Ostres, jo l'havia llegit. Sí, que... sí. Sí. Doncs tot això, mira, anat caient pel camí. Ja només em queda la ràdio i no sé fins quan. Bueno, 8TV. I 8TV, és veritat. La Mònica Planes la teniu encara. La Mònica Planes ha passat a millor vida. Molt millor que nosaltres, però la podeu escoltar cada tarda de Judici amb l'Albert Om, que fa amb la Bènia, fa el Judici al Judici. És molt divertit i molt recomanable la visió de la Mònica de tot el que està passant al Suprem. Ostres, tu, hi ha un altre que vol parlar del seu llibre. Mira, ho mato, ho dic ja, va, vinga, gent que ha escrit llibres, endavant. Jordi Campó i Boada diu: vull que vengui molt la meva novel·la La noia del violoncel. Oh! Mira, us diré una cosa. Pareu ja de fer llibres de la noia de l'eucalipto i la xica de la botella d'aigua i la xica de no sé què. Escriviu sobre una altra cosa. Però escolta, que escriguin del que els hi doni la gana. Però deixeu-nos a les dones escriure sobre les dones. Hi ha tanta noia per aquí per veure. I un noi no pot escriure sobre la noia del violoncel? Potser és una història molt bonica, li hauries de donar una oportunitat, Anna. És que podria ser la dona que et farà ballar l'ànima. I lligaríem els dos llibres dels que hem parlat avui. Doncs aquí teníem la noia del violoncel tocant en directe i ves que un dia no haguem de fer un treball de camp de tots els oients que han escrit un llibre. Va. I mira, els vas trucant a tots i que els vagin venent. No? Mira, m'agrada això aquí. Una nova secció. Trucar gent que ha escrit llibres d'aquests que no tenen tanta... no es prodiguen tant ni tanta repercussió ni estan tan promocionats per les grans editorials i que tinguin veu aquí a la segona hora. Serà bonic, això. Molt maco. No? Doncs ja està. Per Sant Jordi, que encara està aquí mateix, sí. Ja ho farem. Si heu escrit un llibre i voleu que us el promocionem, ens escriviu a la segona hora @raco.net i en parlarem. Sí. Gràcies, Anna. A vosaltres.